Estic molt content, de predicar i adonar-me'n que, ostres, seguim amb Mateu i podem estar orgullosos de que semblem quasi una productora, no sé si de Netflix o de... Perquè estem encetant la nostra quarta temporada, com si fos això, una sèrie. De fet, avui venia amb cotxe plovent i vaig pensar, ostres, aquí, què fas en un dia de pluja de tardor a casa? És una pel·li, no? O sigui, si plou i no has de fer res, pel·li, no? I és un privilegi perquè, ostres, seguim amb la nostra sèrie de Mateu, que algú de vosaltres pot pensar, ja estic una mica fart de Mateu, però és la quarta temporada. I és fort perquè cada vegada que ens acostem a un text, te n'adones que els evangelis, en aquest cas Mateu, no és un recull d'històries perquè sí, amb un ordre aleatori, sinó que tot plegat té un perquè, i l'ordre en què Mateu ha posat les històries i la d'avui tenen un perquè. Llavors acabem de llegir Església a Joan el Baptista decapitat. La història és així, no? I ja em va tocar predicar sobre Joan el Baptista a la presó. Llavors sembla que tinguem una obsessió amb aquest home. I què passa avui i com es relaciona aquesta història amb el que Mateu en el seu evangeli vol explicar, sí? Llavors, algú se'n recorda de les coses que Mateu ha dit fins ara? No sé si algú se'n recorda, és a dir, si jo us dic que estem a la quarta temporada, què va passar a la primera, què va passar a la segona, què va passar a la tercera? Em permeteu fer un minut de resum, algú se'n recorda o no? Perquè a més hem posat títol, sí? Algú se'n recorda de la primera sèrie de Mateu? L'havíem anomenat Ciutadans del Regne. Sí, us en recordeu? Llavors va ser una sèrie de predicacions sobre el sermó a la muntanya. Sí, és que me el menjaré, jo crec. Sí, gràcies. Perdona. Així millor? Estupendo, moltes gràcies, Noemí. I vam predicar sobre el sermó a la muntanya, que és aquest Jesús, que encara, a la primera temporada, encara no saps més o menys ni qui serà, en els capítols 5 al 7. I després d'explicar aquest Jesús, a la segona temporada vam veure que demostrava, va començar a demostrar les coses que ell havia explicat, a portar aquest regne, i li vam dir l'autoritat del regne. En aquesta segona temporada vam veure sanacions i miracles d'aquest Jesús, sí? I també van ser tres capítols, el 8, el 9 i el 10. I l'última temporada, que vam fer doncs, abans de l'estiu, vam parlar de les respostes a aquest regne. Llavors, tens a un Mateu que et presenta un home que ensenya a la muntanya i que després fa miracles. I llavors, la tercera temporada va ser una mica de mescla de com reacciona la gent a aquest personatge. I vam veure que aquestes respostes al regne hi havia revelació i també hi havia rebuig. Però ara ja s'ha acabat el bròquil. Ara, en aquesta quarta temporada, com ha dit el Rubén, veurem que la identitat d'aquest Jesús ja és revelada. Avui comencem una sèrie on Mateu ja ens comença a encaminar en el clímax d'aquesta sèrie, d'aquesta història, i on aquest Jesús ja és descaradament revelat com el Messies. Llavors el Rubén la setmana passada va predicar sobre un text que ens va dir que una mica tancava el bloc anterior però que ja introduïa aquest nou bloc, i si no hi éreu la setmana passada, resulta que Jesús, que va predicar i va fer miracles, es va fer famós. I quan et fas famós les coses canvien, no? I clar, no ho sé, aquí tenim gent que s'està fent famosa, els agradi o no reconèixer en aquesta primera fila de l'església, però el cas és que resulta que aquest Jesús va tornar al seu poble, i si no hi éreu la setmana passada, va tornar a Natzaret, i a Natzaret van dir, tu de què vas? I el van rebre amb rebuig. I el tancament d'aquest bloc parlava d'aquestes respostes a aquest Jesús. Algunes van ser de reconèixer qui era i algunes de rebuig. Jesús és rebutjat a Natzaret, al seu poble. Però ara resulta que aquest Jesús torna a ser rebutjat d'alguna manera. Sí? Perquè tenim un rei Herodes que veurem que no reconeix qui és, sinó que el confon amb un home mort. O sigui, ja per començar, això és una mica fort. I resulta que aquest propi Jesús a Natzaret va llegir un text d'Isaïes. Si algú hi era, la setmana passada Jesús llegeix un text d'Isaïes i diu, aquestes paraules que parlaven del Messies avui s'han acomplert davant de vosaltres. Jesús comença dient coses molt fortes de si mateix, i el seu poble el rep amb incredulitat. I això catapulta aquesta nova secció. Llavors, el que veurem en aquesta temporada, si hem de fer una sinopsi, és la identitat del Messies és revelada clarament. I això ho veurem des del capítol 14 fins i tot al 17.
Sí? I és interessant perquè arriba un punt en què fins i tot Pere, l'apòstol Pere, en el capítol 16, identifica a Jesús com el Crist. I des de llavors, Església, patapam, es precipiten els aconteixements. En aquesta secció, la identitat de Jesús és revelada clarament. De fet, quan Pere li diu, tu ets el Crist, Jesús tanca i se'n va cap a Jerusalem, on, veurem, ens ensenya que ha de morir. Llavors es precipita aquest final de la història. Llavors Mateu, és que ho ha fet molt bé. Mateu ha col·locat el seu evangeli, i és important que sapigueu això, i ho repetirem, per convèncer a jueus, que deien, no, no, és que aquest Jesús no és un profeta més. Mira el que va ensenyar, mira el que va fer, mira com la gent va respondre i mira què va passar al final. Per tant, la sinopsi de la temporada 4. A Mateu, del 14 al 17, obtenim una claredat creixent sobre la identitat de Jesús com el Messies, però és un Messies que no ha vingut a triomfar, sinó que ha vingut a patir. I la primera història per dir-te que el Messies és aquest Jesús i que ha vingut a patir és dir-te que n'hi ha un que s'assembla a ell que li han tallat el cap. Sí? Si haguéssim d'acabar la predicació aquí, doncs ja ho tindríem, Església. Llavors, avui ens preguntem què té a veure la mort de Joan el Baptista amb la identitat de Jesús, perquè hem dit que aquesta sèrie va sobre aquest Messies. Què té a veure el cap de Joan el Baptista en una safata, perdoneu que sigui així de frívol, amb la identitat de Jesús? Doncs pues això anem, sí? I si em permeteu, veurem tres punts per variar. El primer és la paranoia d'Herodes. Veiem que Herodes és paranoic, té una idea estranya. Parlarem una mica de la mort de Joan, que em sap molt de greu, però no és el protagonista d'aquesta història. I després, la resposta de Jesús. Llavors, si em permeteu, anem primer a la paranoia d'Herodes. Vale? Llegir això, que serà més còmode. Per què diem paranoia? Diem paranoia perquè en el primer verset llegim el següent. En aquell temps, Herodes, el tetrarca, el rei, va sentir la fama de Jesús i digué als seus criats, aquest és Joan el Baptista, que ha ressuscitat dels morts i per això actuen en ell obres poderoses. Llavors, el cas, Església, és que la fama de Jesús va arribar al rei, va arribar a Herodes. I Herodes el confon amb Joan el Baptista. Sí? I Jesús va ser un personatge històric. Mateu escriu aquest evangeli per explicar als jueus qui realment era aquest Jesús, però ningú dubta que Jesús va fer el que va fer, va dir el que va dir. Sí? El tema és que no és només un profeta, no és només un líder religiós. Qui és aquest Jesús? I resulta que la temporada 4 ja apareix amb el personatge principal, Jesús, conegut per tothom. Jesús, la diferència que tenim ara és que ja ha guanyat fama. A tot arreu d'Israel ja han sentit a parlar d'ell. Més o menys, l'has vist o no, però ja has sentit a parlar d'aquest personatge, de Jesús. Ja havia recorregut Israel ensenyant amb autoritat i fent molts miracles. Per tant, el punt de partida és que Jesús ha guanyat fama, sí? I la fama arriba a on? A les orelles del rei. Herodes sent parlar de Jesús i creu que és Joan el Baptista tornat a la vida. Resulta que pots pensar què li passa a aquest home al cap, però és que la història ens mostra que què tal si aquest Herodes no va tan desencaminat? Perquè sembla una paranoia de primeres. I ja ho he llegit el Rubén avui, però és que llegim a Mateu, el capítol 3, verset 2, que tenim similituds entre aquest Joan el Baptista i Jesús. Per tant, és normal que algú els confongui? O no és normal? Joan el Baptista, el capítol 3 de Mateu, diu, i en aquells dies vingué Joan el Baptista predicant en el desert, ja ho hem llegit de Judea, i deia, penediu-vos, perquè és a prop el regne dels cels. Però és que en el capítol 4 de Mateu, Jesús diu, des de llavors Jesús començà a predicar i a dir, penediu-vos, perquè s'ha apropat al regne dels cels. Llavors, dos personatges contemporanis, sí?, que prediquen el mateix. A la llum d'això, Herodes no va tan desencaminat. Potser les similituds entre Joan i Jesús van més enllà del que Herodes es pot pensar, i que confongui a Jesús, Església, justament, que confongui a Jesús amb Joan, potser és justament la clau per interpretar aquest passatge d'avui. Perquè Herodes havia agafat a Joan i l'havia ficat a la presó per causa d'Herodies, la dona del seu germà Felip. I és brutal perquè aquesta història, no sé si us n'heu adonat, en realitat és com un incís. A mi això em passa molt. Saps jo quan estàs parlant amb algú i fa molt de temps
que no us veieu i estàs explicant una història i a mitja història necessites explicar una altra? O sigui, anar-se'n per les rames de tota la vida. Doncs en aquesta història, Església, tenim un flashback. Tenim un Mateu dient: en aquell temps, Herodes va sentir de Jesús i el va confondre amb Joan. Perquè, per cert, no us ho havia dit, però és que l'havia empresonat i li havia tallat el cap. Llavors, realment, aquesta història és un incís. És un flashback. Com quan estàs amb amics i per explicar alguna història i que t'entengui, n'has d'explicar una altra de lateral. Ho enteneu? Així que Mateu ens explica la mort de Joan simplement perquè estiguem a la mateixa pàgina. La mort de Joan, Església, no és el punt principal d'aquesta història. El punt principal d'aquesta història és que Herodes va sentir de Jesús i es va pensar que era Joan. Potser penses que el passatge va de la mort de Joan, però avui jo t'has de dir que no, que la mort de Joan ens serveix per explicar la paranoia d'Herodes. Com és que Herodes es pensa que Jesús és Joan que ha tornat dels morts? Aquest és la clau del text. Sí? Llavors, abans d'entrar a la mort de Joan i al segon punt, com hem llegit, resulta que Herodes havia capturat a Joan i l'havia empresonat a causa de la dona del seu germà, perquè Joan li havia dit: no t'és lícit detenir-la. Clarament. Joan, profeta, que predicava, penediu-vos, i que demanava judici, no sé si us en recordeu del verset 11, li diu: no pots tenir la dona del teu germà. O sigui, no hi ha res a dir. Joan li havia dit audaçment al rei que estava violant un mogollón de textos, un rei que era jueu. Aquest no està parlant amb un romà, està parlant amb un jueu. Levític 18:16 i el 20:21, així com altres lleis de l'Antic Testament, adulteri. L'havia acusat, i recordem que aquest rei estava sota la llei i era portador de la llei i era el rei dels jueus, sí? L'havia acusat de delictes que podien incloure incest, perquè la seva cunyada i la neboda i de tot, i poligàmia, perquè ja tenia dona, i adulteri, sí? Llavors, el punt de la paranoia que té Herodes és aquest. Feia temps que Herodes volia matar a Joan. Llegim, i el volia matar. Però va tenir por de la multitud perquè el tenien com a profeta. Llavors, a mi m'agradaria que ens poséssim una mica en la pell d'Herodes. Penseu que sou un rei i teniu un profeta respectat pel poble que et va dient tot el que estàs fent malament davant de la llei de la llei jueva. I tu, com a rei, què faries? Penseu, és una pregunta... Saps? Vosaltres què faríeu? Perquè Joan t'està dient: estàs vivint en adulteri. Però clar, la gent el respecta i el vols matar, però no pots. O si pots, tu què faries? Volia matar aquest fantasma que el perseguia, que l'acusava. Llavors, Herodes se sentia malament? És la persona a la teva vida que et fa sentir malament, aquest Joan el Baptista? És el que t'està exhortant, t'està posant els punts sobre les is? Patia pel seu prestigi? Patia pel recolzament dels fariseus? Perquè clar, al final no t'està acusant un enemic, t'està acusant amb la llei jueva. I aquí necessitem ser purs davant la llei, perquè que si fariseus, temes religiosos, m'enteneu? Llavors, sense voler anar més enllà, Església, no podem fer això un culebrón. Penso que Herodes estava obsessionat amb aquest Joan, a tal punt que es va pensar que aquest Jesús era Joan ressuscitat després de que ell l'hagués matat. Potser, en el seu cor corrupte i pecaminós, en escoltar la fama de Jesús, no va poder evitar pensar en Joan. Oh, és Joan. Com et sentiries tu si has matat aquest Joan i et diuen que hi ha algú que predica el penediment i que ve el regne? Estaries espantat si fossis Herodes? No ho sé. Potser realment va desitjar que fos Joan, perquè ara veurem que quan el va haver de matar, el rei es va entristir. Llavors aquest Herodes té un cacau mental, Església. Però una cosa sí que sabem, i és important. El text diu que Herodes es va entristir de matar aquest Joan. I això va passar abans de que li parlessin de Jesús. Es va empenedir. Llavors, escoltant de Jesús, potser tenia l'esperança de que realment hagués ressuscitat? Sentia culpa d'haver-lo matat? Doncs anem a veure la mort de Joan i la reacció d'Herodes.
Herodes ha pensat que Joan, primer punt, té una paranoia amb aquest Jesús. Anem a veure la mort de Joan i si això ens dona una mica més de llum. Llavors, l'església, la història és molt simple. Després d'un ball seductor en la seva festa d'aniversari, la filla d'Herodies, que és la filla de la dona del seu germà, amb qui està cometent adulteri, va agradar tant a Herodes, aquest ball d'aquesta noia, que aquest rei va fer un comentari molt temerari. Va prometre-li amb jurament, davant de molta gent, que li donaria el que demanés. I incitada per la seva mare, ja veurem per què, el servei darrere de tot aquest complot, aquesta Herodies, per matar Joan aquella nit, doncs ella, sense dubtar-ho, va respondre amb una horripilant demanda. Dóna'm el cap de Joan el Baptista aquí, en una safata. I això va fer que Herodes s'empenedís. Acompanyeu-me, si podeu, en el verset 9. El verset diu així. I el rei es va entristir. Es va entristir el rei. Però a causa dels juraments i dels qui eren asseguts amb ell a la taula, és a dir, t'estan mirant, manà que li donessin. I el rei es va entristir. I a mi m'agradaria que, i això ens ajuda molt, anéssim ara al relat que hi ha paral·lel d'aquesta història a l'Evangeli de Marc. I a Marc capítol 6, si em voleu acompanyar, el 16 al 20, ens dona molta llum la història de Marc, perquè diu així, diu... Estic a Marc capítol 6, del 16 al 20, diu... Però Herodes, en escoltar-ho, digué, aquest és Joan a qui jo vaig decapitar, que ha ressuscitat d'entre els morts. Veieu la paranoia? És com, oh, aquest és el que jo em vaig pelar, és aquest el que jo vaig matar. Perquè segueix dient, perquè aquest mateix Herodes havia enviat a prendre Joan i l'havia fet encadenar a la presó. Però per causa d'Herodies, no per si mateix. La dona del seu germà Felip, amb la qual s'havia casat. Perquè Joan deia a Herodies, no t'és lícit tenir la dona del teu germà. Però Herodies l'odiava i volia fer-lo matar i no podia. És a dir, és aquest Herodies que vol matar a Joan i no podia. I aquí ve l'interessant, perquè Herodes temia Joan. Sabia que era un home just i sant i el protegia. La història de Marc diu que Herodes protegia a Joan. Home, si estàs protegint a un home, és normal que t'entristeixi haver de donar el seu cap en una safata, no? I acaba el verset dient, i després d'escoltar-lo feia moltes coses, i l'escoltava de bon grat. En què quedem? Herodes tenia un corcó que es deia Joan, que li deia totes les coses que estava fent malament, li estava predicant el regne i li estava dient, empenedeix-te, estàs vivint en adulteri. Però en realitat Herodes ho agraïa. I el volia empalar, però saps aquella mesura de dir, empresoneu-lo? Com qui diu, bueno, si el poso a la presó, l'estic castigant, però en realitat l'estic protegint de que me'l matin. Perquè si el deixo lliure, l'endemà me'l trobo mort. Llavors, Herodes, empresonant a Jesús, a Joan el Baptista, el protegia. I això passa, no?, a l'Antic Testament. Quantes vegades personatges han estat a Egipte, Josep, Daniel, que han estat a les corts dels reis, però per ser consellers, i després un altre cop a la garjola, i ara si vols m'interpretes un somni, i després aquí protegit però encadenat, no pots sortir d'aquí, sí? Doncs església, Herodes temia Joan i el protegia, i després d'escoltar-lo feia moltes coses i l'escoltava de bon grat, i ho va lamentar perquè, com afirma Marc en la seva narració, Herodes sabia que Joan era un home just i sant i el protegia per poder escoltar-lo predicar. O sigui, Joan està empresonat per Herodes per evitar que Herodies se'l carregués. I Joan va acusar-los d'adulteri, és normal que ella l'odiés. Però Herodes va escoltar-lo. Així que el va fer empresonar, un càstig, ¿vale? Però una manera de protegir-lo. Fixeu-vos, després d'escoltar-lo feia moltes coses i l'escoltava de bon grat. Llavors, Joan va ser una bona influència per aquest Herodes? No és brutal? Joan, empresonat, seguia preparant el camí del Senyor, que és el que ha llegit el Rubén, sent una veu a les orelles d'Herodes. I aquí m'agradaria fer una petita aplicació per nosaltres. Us en recordeu quan fa setmanes o ja no sé si mesos vam començar la secció anterior també amb Joan? Joan el Baptista està empresonat, perquè aquesta història ja fa temps que ha passat,
i dubta de si Jesús és Jesús. I us en recordeu que envia els seus deixebles? Doncs ja empresonat, envia els deixebles a preguntar si aquest era el que havia de venir, quan el Joan capítol 1 ha dit que és la llei de Déu. Església, Déu treballa, i això va per tu i per mi, Déu treballa enmig dels nostres mals moments. Fins i tot a través de la nostra fe que dubta. Déu estava treballant en un Joan que no en tenia ni idea de per què estava empresonat i que estava fart d'haver de dir-li al rei que ho estava fent tot malament. La setmana passada el Rubén parlava de la diferència entre una fe que dubta i la incredulitat. Una fe que no entén moltes coses, un Joan que no entén el seu empresonament, un Joan que no entén les circumstàncies i que no entén per què, si Jesús és Jesús, no ve en judici, sinó que l'empresonat és ell. Això és diferent a incredulitat. I per això, com deia el Rubén també, preguem com a Església, Déu, ajuda'm en la meva incredulitat. Per tant, Herodes va enviar a decapitar a Joan sense voler-ho, trist. I tot això, per què? Doncs perquè, com llegim, temia més els homes que a Déu. Llegim que a causa dels seus juraments i dels que estaven davant seu, va pecar contra el seu bon judici. Tot i no voler-ho fer, va pecar contra el seu bon judici i va donar l'ordre. Va enviar a fer decapitar Joan a la presó i van dur el seu cap sobre una safata i el van portar a la noia i ella el va dur a la seva mare. Sí? Llavors, al final aquest Herodes, asfixiat pels afanys del món, és el rei, ho acaba de prometre, opta per conservar el seu poder i la seva paraula abans que sotmetre's al que sabia que era correcte i el missatge d'aquest profeta. I ara m'agradaria que ens posem al punt de vista de, no d'Herodes, sinó de Joan. Des del punt de vista, des d'aquell punt de vista, la mort de Joan potser és una de les històries com més tràgiques, no?, de la Bíblia. Jesús havia dit d'aquest home el següent, us en recordeu? Entre els nascuts de dona no s'ha aixecat un altre com Joan el Baptista. I ara és a la presó per dir públicament que Herodes està vivint en adulteri. I mentre es troba a la presó, preguntant-se si és així, com ha d'arribar el regne, on està el judici, Herodes organitza una festa d'aniversari. Fa una festa per si mateix i per un petit espectacle sexual, si em permeteu, per als convidats, fa ballar a la seva fillastra i en dos simples versets la seva vida està acabada. I jo intento posar-me en el lloc de Joan, eh? No sé vosaltres, però estàs assegut a la presó, has anat enviat els teus deixebles a preguntar, Jesús, ets tu? Espavila, no? On està el judici? On estan les coses ben fetes? Ets tu? Estàs esperant a que t'alliberin per continuar el teu ministeri i la teva vida? I la porta s'obre i apareixen dos homes, un amb una espasa o una destral, vés a saber, i et diuen, vine aquí i agenolla't. I si et resisteixes, et lligarem. Per què? Què està passant? Què ha passat? Preguntaria Joan. Doncs el rei li ha agradat el ball de la seva fillastra i ha demanat, i ella ha demanat el teu cap. I l'última cosa que Joan es queda pensant amb la seva curta vida és, un ball? Per un ball? La meva vida per un ball? I acabem aquest segon punt amb tornant a aquesta aplicació. Anem a veure el paper que té Joan. El Rubén ha llegit que Joan va venir a preparar els camins del Senyor. I Joan volia judici, us en recordeu? Doncs el judici al final va caure sobre ell, sobre el seu cap, en una safata. Tot per un comentari massa bocazes d'aquest Herodes. Joan, l'Església va venir a complir molts anys d'espera i de vigília, com una persona escollida per preparar la vinguda del Messies, el promès salvador del món. No hi ha hagut ningú com ell, ni abans ni després. És com si us digués que en la història més gran explicada, potser és el personatge més gran que no es diu Jesucrist. Està situat al centre de la història, de l'escenari, i al punt més àlgid de la història, sí? Privilegiat amb una unció i autoritat especial. Però la seva campanya és la següent, Joan 3:30. Cal que ell creixi i que jo minvi. Jesús ha d'avançar i de seguir, i ser seguit, però jo m'he d'esvair, quedar al rerefons a l'ombra de Jesús. Doncs Joan, tens el que volies.
o el que predicaves. I quan Jesús va entrar a escena, Joan va rebre un paper menor, fins al punt que en aquesta festa, després de ser empresonat, va ser mort. Si se'l considera amb Jesús, Església, segur que Joan, com a part del pla de Déu per salvar el món, se sentiria molt feliç de ser oblidat, molt feliç de ser oblidat i de ser decapitat per un capritxo d'una festa. Va acceptar amb alegria un paper amb menys comoditats mundanes, menys aclamació i menys èxit per ressaltar qui era aquest Jesús. Llavors, potser això ens parla d'una aplicació, que és que la veritable humilitat, Església, o el fi de tota ambició que no tingui com a objectiu la glòria de Jesús, és aquesta, que tota ambició que no vulgui o pugui celebrar la joia i l'èxit dels altres, potser ens hem de fer mirar. Fixeu-vos, a vegades ens passa que ens costa celebrar el creixement dels altres, l'èxit dels altres, i especialment dels que són cristians. El meu germà de l'església amb més diners, o amb una casa millor, o amb un millor aspecte, o el pastor amb una església més guai, o la parella amb millors fills, o la mare més beneïda, o el que vulgueu pensar. Joan el Baptista va conèixer l'alegria i llibertat de trobar-se en les mans de Déu i a l'ombra de Jesús. Hem de aprendre a confiar en Déu i estimar qui no som. Fins i tot quan hi ha una altra persona que està vivint el que nosaltres considerem la nostra millor història. Perquè potser Joan pensava que el que havia d'estar vivint era una cosa diferent, però tenia molt clar el que havia vingut. Llavors, Església, Déu treballa enmig dels nostres mals moments i fins i tot a través de la nostra fe que dubta. Fins i tot quan al teu voltant hi ha algú que està vivint una història millor que la teva i és la que tu creies que hauries d'estar vivint. Em seguiu? Rep l'alegria i la llibertat de trobar-te a les mans de Déu i a l'ombra de Jesús. A les mans de Déu, com Joan, però a l'ombra de Jesús. A la seva estela, seguint-lo, vivint pel seu regne. I no necessitem res més. I això ens mostra la vida i la mort d'aquest Joan. No va entendre el per què, però va venir a preparar els camins del Senyor i això ho va fer. I anem a veure en l'últim punt, que és la resposta de Jesús. S'ha acabat el flashback, Església. S'ha acabat el flashback i Mateu ja ens ha explicat com Herodes havia matat a Joan. Sí? I l'últim que llegim és que en el passat, no en el present d'aquest text, en el verset 12, els seus deixebles van prendre el cos de Joan i el van sepultar i van venir a explicar-ho a Jesús. És a dir, Jesús ja feia temps que sabia que Joan s'havia mort. Però ara que Jesús té fama, Herodes el confon amb Joan. No sabem quant de temps havia passat fins a aquest present, que és el present de la nostra història, és la paranoia d'Herodes. ¿Vale? Però deixeu-me que repeteixi la clau del passatge. En aquell temps, Herodes, verset 1, va sentir la fama de Jesús i digué als seus criats, és Joan el Baptista que ha ressuscitat dels morts i per això actuen en ell obres poderoses. Herodes, el sobirà de Galilea, ja havia tancat a Joan a la presó i ja li havia tallat el cap. Ara sent a parlar de Jesús i creu que és Joan. Torno a fer-vos la mateixa pregunta. Com actuaries tu si fossis Herodes? Amb por? O faries allò de, com és, mala hierba nunca muere? I diries, Jesús, Joan, un altre cop? Anem a matar-lo. Sí? Doncs utilitzem la paraula paranoic perquè quan sent a parlar de Jesús no veu una esperança de tornar a escoltar aquest Joan, el qui s'havia entristit, sinó que se'l vol carregar. Herodes és poderós, és egoista i és erràtic en el seu comportament. I això no és una amenaça buida. Si anem a l'Evangeli de Lluc, llegim una mica més endavant, més o menys en aquell temps, no és la mateixa història, el següent passatge. Sí? Això és Lluc, el capítol 13, els versets 30 al 33. Us espero. Lluc, capítol 13, els versets 30 al 33. No és en aquell mateix dia, però diu, en aquell mateix dia vingueren alguns dels fariseus i li van dir a Jesús, als fariseus, surt d'aquí i vés-te'n d'aquí, perquè Herodes et vol matar. Recordeu que qui va matar
qui va empresonar, qui va portar a judici a Jesús, van ser els jueus, Herodes i els fariseus. Herodes vol matar Jesús a l'església. I tanmateix, la resposta de Jesús que veiem en aquest text, i la que veurem ara també a Mateu, és molt clara. Si seguim llegint a Lluc, capítol 13, el verset 31, diu així. Jesús li respon quan els fariseus li diuen Herodes et vol matar, Jesús. Es pensa que Joan et vol matar. Ets una amenaça per ell, és igual. I Jesús els digué, aneu i digueu aquesta guineu. Heus aquí, expulso dimonis i porto a terme guaricions, avui i demà. I el tercer dia sóc complet. O sigui, però avui i demà, i passat, demà he de fer camí, perquè no pot ser que un profeta mori fora de Jerusalem. No veiem cap indici de temor per part de Jesús. Jesús sap el que ha vingut, sap que el tercer dia és complet i sap que ha de fer camí a Jerusalem. O sigui, a mi no em vinguis amb històries, jo no penso marxar d'aquí, jo estic fent el que has de fer. Les emocions més fortes de Jesús ni tan sols tenen a veure amb Herodes, a qui sembla ignorar, sembla descartar ràpidament. Herodes busca activament la seva vida, emparanoiat de que qui és aquest, però Jesús ni s'immuta. I també Mateu, i això introdueix a la setmana que ve, ens endinsa el cor de Crist. Si llegim el capítol 14, el verset 13, que és un mes que aquesta història, llegim el següent. Llegim que en sentir això, Jesús es va retirar d'allà en una barca, en un lloc desert, tot sol. I això és la història de la setmana que ve. Però Jesús, sí, si haguéssim de llegir el text curt seria així, ¿vale? Una última vegada us ho llegeixo. La història d'avui seria la següent. En aquell temps, Herodes va sentir la fama de Jesús. I va dir, aquest és Joan el Baptista, que ha ressuscitat d'entre els morts, i per això actuen en ell obres poderoses. I Jesús se'n va anar a estar sol. No sabem quan ràpid com connecta aquesta història després del flashback, però el que sí sabem, Església, és que Jesús se'n va anar, sí, aquell mateix dia, diu, deixem que ho torni a llegir, va anar tot sol, vale? I va anar a pregar, diu el passatge. En sentir això, Jesús es va retirar d'allà en una barca en un lloc desert tot sol. Veurem que sol no va estar, perquè la gent el va perseguir. Però potser aquest cor representa més que el que afirma Mateu. Aquí hi ha un gran humà. Després de saber de l'horrible amor de Joan, Jesús vol estar sol. Això no és cronològic. Però potser Jesús per fi vol anar a un lloc, ara sap que és famós, i no vol anar a un lloc desert i plora per la mort d'un amic molt estimat. O potser contempla la mort que l'espera. I arribem a la conclusió, i aquest és l'Evangeli, Església. Tornem a... De quina manera connecta la mort de Joan amb què Jesús és declarat com el Messies? Doncs mireu, sens dubte, Mateu pretén que la seva audiència, que són jueus, vegi els detalls d'aquest assassinat de Joan com un presagi de la degradant passió de Crist. Com Joan ha sigut capturat i condemnat a mort per un governant que no tenia valor moral, la mateixa història es desenvoluparà en la vida de Jesús. Al final, Joan està preparant tant el camí de Jesús que és que fins i tot la seva vida en miniatura demostra el que li acabarà passant a Jesús. I Mateu et vol dir que Jesús és el Messies i t'ho explica dient amb una història que li tallen al cap. És que Església de Messies és algú que ha vingut a ser condemnat i a patir. Aquest Jesús, Església, és aquell que finalment va ser arrestat i va ser crucificat. I que tallin el cap i ser crucificat són les dues maneres de matar algú sense honor. Profetes sense honor. Jesús a la seva terra i Joan decapitat. Mireu, Joan va pagar amb la seva vida el pecat d'Herodes. Em seguiu? Però Jesús va pagar amb la seva vida el pecat de tots els fariseus, els religiosos jueus, d'Herodes, dels romans que eren còmplices, dels jueus al carrer que van demanar la seva crucifixió, dels galileus de Nazaret que el van rebutjar la setmana passada i de tota la humanitat. El teu pecat i el meu pecat.
Jesús va morir injustament, com Joan. Però a diferència d'ell, va morir voluntàriament, entregant la seva vida, perdonant-lo, reconciliació i pau amb Déu. Perquè, Església, això va venir. Mateu t'està dient, és que això que li ha passat a Joan és el que va venir voluntàriament aquest Jesús, a donar la seva vida per molts. Llavors, la meva pregunta per tu avui és, tu creus això? Que aquest Jesús va venir a donar la seva vida i a patir per nosaltres? Que aquell personatge històric, confós com un Joan ressuscitat per un rei paranoic, en realitat és el fill de Déu i salvador del món? Perquè aquest passatge, en Zeta, comença una nova temporada. En Zeta, una secció on se'ns mostra clarament que el rei del món, l'Església, el salvador del món, no és com el Jou Celestial. És algú que ha de patir i que ha de ser mort injustament. Condemnat injustament. I per això havia vingut, per tu i per mi. Que si som culpables, com som, doncs va venir per ocupar el nostre lloc. Llavors, si és així, tornem a repetir. Avui l'Església rep l'alegria i la llibertat de trobar-te en mans de Déu i a la seva ombra, als seus peus. D'aquest Jesús que va venir a patir, no va venir voluntàriament a fer-ho. És així. És així com se'ns mostra el Messies. Mira, veus com aquest Joan va ser decapitat? Doncs el mateix li ha de passar al Messies, perquè aquest Joan prepara el camí d'aquest Jesús. Al final, la paranoia d'Herod és la gran paranoia. Si encara no creus en aquest Jesús, no el rebutgis com els seus conciutadans de Nazaret, ni busquis la seva mort com Herodes. Creu i resta en ell. Deixa que transformi la teva vida. Església, aquest Jesús sí que s'assembla a Joan, però molt més. És el salvador de la humanitat i Mateu ens està dient que va venir a patir per tu i per mi. Abraça aquest fet.